Benvinguts a casa, soc en Marc Casabosc i si et porto a l'hort és perquè vull que per tu també sigui, igual que per mi, el repte més impactant de la teva vida. Si avui tartamudejo, no m'ho tinguis en compte, és que fa una mica de fred. Estem al Solsonès, a l'hivern hi ha 0 graus. Avui et parlo d'eines. I per què hem decidit fer un tema d'eines? Doncs perquè sembla una cosa òbvia, però és molt important tenir clar què necessitem i què no necessitem. I sobretot per què serveix cadascuna de les eines que ens poden ser útils a l'hora de cultivar un jardí o un hort. Sobretot per 2 motius. El primer és que no és el mateix fer un hort o un jardinet en un espai molt petit, en un balcó, en una finestra o en una terrassa, amb contenidors, recipients, jardineres, que un hort al terra directament. D'altra banda, perquè el mercat és ple d'eines i abans de tirar la casa per la finestra és molt important tenir clar què és el que realment necessitem, quines eines són útils i mirar també d'alguna forma d'economitzar, és a dir, de veure què és el que veritablement ens farà un ús i què són eines més, diguem-ne, secundàries, que bé, si ens fa molta il·lusió les podem tenir, però si no, no les necessitem per a res. Comencem per les eines més petites, que són les que ens seran útils en qualsevol tipus d'hort, però especialment als horts més menuts, val? Fem un hort amb jardineres, per exemple. El plantador. El plantador és una eina molt senzilla, però que facilita molt la tasca, tant si hem de cultivar, fem sembra directa, per exemple, amb llavors, val? Perquè directament, diguem-ne que n'avancem una mica més que si haguéssim d'anar fent forat i posant les llavors a dins, i també quan ja fem trasplantament del que seria el planter, d'acord? Tisores de podar i de recol·lectar. Si bé les de podar sí que realment són necessàries, les tisores de recol·lectar, que són aquestes que tenen la fulla més fina, no es pot fer tanta força amb elles, podrien ser substituïdes pel que serien unes tisores, unes bones tisores de cuina, també, d'acord? Però, malgrat tot, són pràctiques. És important tenir clar que cadascuna és per una cosa diferent, perquè si podem amb una tisora de recol·lectar, l'espatllem. I si recol·lectem amb una tisora de podar, com que el tipus de fulla està fet justament per tallar branques una mica més gruixudes i més seques, el que podem fer és malmetre la planta tendra. Val? Llavors, tot el que són eines per fer petites podes de brancam, que això quan tenim un petit hort o un jardí sempre és útil, val? Una mica un petit xerrac de mà sempre va molt bé, i per podar algun arbre fruiter, accedir a zones una miqueta complexes que fins i tot amb un xerrac, per més que sigui una eina molt sofisticada, no podríem fer servir. A més, jo, de fet, sempre la porto al cotxe perquè a vegades si vas per un camí i et cau un arbre, sempre tens un petit xerrac que et serveix. L'altra eina de podar, si hem d'accedir a zones una miqueta més elevades, perquè tenim algun arbre fruiter una mica més elevat, doncs tenim aquestes tisores de podar telescòpiques, que també són molt útils, i realment te n'adones que quan fa anys que cultives és una eina que la vas fent servir, no? Cada 2 per 3 vas un moment a buscar-la per tallar una branca, per esporgar un cirerer, per fer 1000 coses a certa alçada i amb certa comoditat. Llavors, el tema de les pales, no ens enganyem, és a dir, quan fem un hort molt, molt menut, un hort amb jardineres, podem prescindir de qualsevol pala, perquè al final el que podem fer amb una mà, un grapat de terra, és el grapat de terra que ens cap amb aquesta pala. Val? Per tant, si no tenim pala no passarà res. Però sí que és útil, val? I a més és una eina molt econòmica i per tant va bé quan vols fer, per exemple, una sembra de llavors molt petites barrejat amb una mica de compost, que algun dia ja ho veurem, doncs allò que en diuen per fer una mica el caminet de les llavors. Evidentment, si tenim horts més grans, una pala més grossa o més gran inclús, ens va molt bé tant per remoure compost com per fer qualsevol tipus de tasca una vegada estem remenant la terra de l'hort. Ens facilita la feina i ens evita que tot ho haguem de fer ajupits i sempre amb les mans. I si saltem ja el que serien horts directament al terra, fets cultivats directament al terra, tant si són de mida més o menys reduïda com mides, diguem-ne, de 300, 400, 500 metres quadrats, encara que no les fem servir sempre, el que seria l'aixada o l'aixadell són molt útils. L'aixada, si fem servir alguna altra de les eines que ara us comentarem, podríem prescindir-ne, però sempre hi ha algun racó una mica inaccessible, diguem-ne, ens permet treballar amb certa comoditat. I l'aixadell són molt útils, sobretot aquestes 2 puntes, perquè això, una vegada cultivem amb mètodes respectuosos, de no llaurar o llaurar al mínim la terra, aquestes 2 puntes ens permeten
amb un mínim d'agressió, trencar la primera crosta del terra, del sòl. I airegem una mica la terra sense giravoltar les capes ni res, d'acord? Per tant, ens permet fer una feina fina i és molt útil. I ara, el que serien probablement les dues eines, per mi, més importants del que seria un hort o un jardí al terra. D'una banda, la forca de doble mànec, que és aquesta eina que vindria, diguem-ne, a substituir una fanga de les més comunes, val? En aquest cas, al tenir aquest espai que ja és dentat per poder reposar el peu i directament al terra, nosaltres podem treballar en una posició més còmoda, fer més força, val? Llavors clavem, aixequem, clavem, aixequem, i així anem airejant tot el que seria l'espai de cultiu, les feixes, els marges, el que tinguem. Val? Coses a comentar, que tingui, per exemple, les puntes arrodonides. Val? Les puntes arrodonides el que fan és minimitzar el perjudici pel sol. Per exemple, el que són els cucs de terra, amb les puntes arrodonides doncs en malmetem molts menys que no pas si fossin puntes planes. I d'altra banda, tenim la bici aixada, que aquí sí que ja estaríem parlant de l'eina que poc o molt acaba substituint el que vindria a ser un motocultor. Val? La bici aixada, a més, té molts avantatges. Un d'ells és que permet l'intercanvi d'accessoris. Aquí teníem posat el tallant, que el que fa és, per exemple, si volem desherbar els camins de l'hort, doncs passem, talla les plantes per sota ben bé a l'arrel i, sense malmetre la resta de cultius, tenim l'hort més o menys ordenat. I més enllà del tallant i altres accessoris que també hi ha, podem comentar el que seria l'estrella, que seria la bici aixada o aixada de roda amb el cultivador. Aquí sí que, una vegada hem passat i airejat la terra amb la fanga a doble mànec, passem al cultivador i deixem la terra a punt per plantar el que vulguem. A més, el que ens permet és treballar amb una postura còmoda i, a més, ens permet fer una activitat física saludable, confortable, moderada i que, per tant, complementa perfectament l'estona de l'hort. Molt bé, doncs això ja ho tindríem. Després d'haver-te presentat el que per mi són les eines bàsiques per començar a feinejar a l'hort, recordar-te només que si realment tens interès per trobar bones eines per l'hort, tenir sempre present a la gent del territori que està treballant de forma artesanal catxarros com aquesta meravella, en aquest cas de la família Valls Ecoprac de Vilanova de Bellpuig, que tenen eines com la fanga de doble mànec, com la bicicleta deixada, que et poden servir i et faran més lleugera el dia a dia la tasca de l'hort de cultivar.